Jo m'entenc que el català, en primer lloc, perquè és la llengua de Mallorca. I això la gent mallorquina ho saben molt bé. De la llengua castellana, de sempre històricament, se n'ha dit el foraster. I d'aquells que han vengut amb aquesta llengua, en deim forasters. Crec que queda prou clar, no? I doncs, amb aquesta base, a mi m'agrada tractar amb respecte als meus interlocutors. I la manera de respectar-los no és tractar-los com si fossin beneits, que fossin persones incapaces d'aprendre i d'entendre el català. Al contrari, tractar-los amb respecte vol dir tractar-los com a persones intel·ligents, és a dir, capaces d'aprendre i entendre el català. I mentre no me demostrin el contrari, jo els vull tractar amb aquest respecte. Per això m'entenc el català. Ara bé, quan hi ha qualcú que em perd el respecte, aleshores sí. Per exemple, quan et diuen que els hi parlis en cristià, aquí sí que hem d'acotar el cap, entonar el mea culpa, demanar disculpes, confessar la nostra ignorància i dir que ens sap greu però que no coneixem l'arameu.